Ara parlarem d'un cas ja més extrem. Hem parlat de les modificacions, hem parlat de les suspensions i ara parlarem de l'extinció. Aquí, evidentment, hi ha un tancament, un acabament del lligam entre les parts. És a dir, quan hi ha extinció, el contracte finalitza. En una situació hi ha una ruptura, una cessió definitiva i una impossibilitat de reanudar la relació laboral. A veure, generalment les extincions del contracte, malgrat no estar gaire justificades, doncs no deixa de ser una pèrdua de lloc de treball. Evidentment, aquí, quan l'empresari pren la decisió d'acomiadar una persona, estigui justificada o no estigui justificada, es quedarà sense feina. Això és una evidència, perquè cap empresari té a una persona que no vol tenir a casa seva. Això és un principi bàsic. Bé, llavors, segons l'article 49.2 del text refós de l'Estatut dels Treballadors, estableix que l'empresari, per extinció del contracte, al comunicar als treballadors la denúncia o, en el seu cas, el previst extinció, caldrà acompanyar una proposta de documentació de liquidació de les parts de les quantitats adequades, és a dir, la quitança. Llavors, aquesta situació, quan tu adquires el despatx i l'empresari manifesta el seu interès de que no continuï la relació laboral, tu has de comunicar amb una carta d'acomiadament realitzada en temps i forma, amb unes especificacions tècniques i formals determinades, i per un tema de garantia s'ha d'anar en presència del representant legal. Aquesta liquidació comportarà el pagament dels sous pendents, la proporció de les pagues, les seves vacances i quantitats que s'han generat durant la relació laboral que ha d'extingir-se i que li correspon percebre al treballador. Aquí teniu un model. Aquest és un model estandarditzat que es fa servir molt habitualment, en el qual comunica al treballador quan està a l'empresa, quina categoria té, declara que ha rebut la quantitat establerta i pactada de la liquidació, i aquí hi ha aquest apartat d'aquí que la majoria del model formalitzat quedo així indemnitzat i liquidat per tots els conceptes que poguessin derivar-se de la relació laboral que unia les ambes parts i queda extingida, manifestant expressament res que hagi de reclamar, estan d'acord amb això i a l'empresa. Bé, aquest clàusula aquí que es posa habitualment no serveix per res. És a dir, tu pots fer-te una liquidació, pots estar d'acord o no estar d'acord amb la decisió extintiva, però és un tema que has d'assumir, perquè l'empresari no et fa fora, és una evidència, després ja podràs recórrer, però tu pots fins i tot cobrar la indemnització, és a dir, al moment en què et donen la carta, les signes, i et donen el xec amb la quantitat que en un principi ha calculat l'empresa, després veurem si estàs d'acord o no estàs d'acord. Això no et priva que automàticament el dia següent te'n vagis a un advocat o te'n vagis al sindicat, que facin els números i començar i plantejar si realment l'empresari t'ha acomiadat de manera procedent i fins i tot la indemnització que t'ha pagat, que te l'ha calculat segons els seus criteris, sigui diferent als teus i puguis anar al CEMAC o a judici, i en aquest cas serà el jutge el que farà els números de nou i l'empresari si t'ha d'incorporar o no t'ha d'incorporar. Cap al 99% de les casos no et pot incorporar si no és un acomiadament discriminatori. Si és un acomiadament improcedent, evidentment tindràs dret a una indemnització que en un principi l'empresari no et voldrà reconèixer, però per sentència judicial ho haurà de fer, si tens la raó. Extincions. Per què ens poden extingir el contracte? Per força major. És a dir, quan l'empresari ha de tancar, té motius econòmics, tècnics organitzatius, te dona dret a una indemnització de 20 dies per inservei. Bé, aquesta causa, ara últimament, amb el tema de la crisi, penseu que els expedients de regulació en aquests últims anys s'han incrementat un 60%. Evidentment, la reforma laboral, la primera que va fer Zapatero i la segona que va fer el senyor Rajoy, ha fet que aquesta causa no necessitis justificar-la gaire, en el sentit que pots tenir una pèrdua econòmica d'€1, és així de lamentable, això justifica una força major i el fet de poder-te extingir el contracte. Con qüestions tècniques, organitzatives i de producció, que l'empresa intenta justificar, abans l'empresari havia de justificar-ho, havia de justificar una inspecció, hauria de justificar-ho davant un jutge, ara en aquests moments la inspecció simplement amb una simple notificació ja pot efectuar un ERE i pot decretar l'ERE l'extinció del contracte de part de la plantilla. Evidentment els jutges, com que estan en contra de la reforma laboral, s'ho miren d'una manera més rigorosa
i és més difícil justificar-ho en un jutge. Per tant, si algun dia us trobeu en aquest tipus de situació, denuncieu a la via judicial, perquè pot ser que com a mínim tindreu una alternativa més clara que la que us pugui donar inspecció. I les indemnitzacions són de 20 dies. Acomiadament col·lectiu. També s'ha de justificar. Si està relacionat amb modificacions substancials, llavors s'ha de fer via procediment d'expedients de regulació. Acomiadament disciplinari. L'acomiadament disciplinari és perquè realment has efectuat, has tingut un incompliment greu i culpable del treballador. A veure, què vol dir greu i culpable? A veure, aquí entrem al camp de les interpretacions. Qui decideix que un incompliment és greu i culpable? Evidentment és l'empresari. Llavors aquí entrem en un camp bastant ambigu. Causes: faltes repetitives e injustificades d'assistència i puntualitat. Ha d'haver-hi un control sistemàtic de l'entrada i de la sortida, perquè si no s'hi té aquest control, aquesta causa no es pot al·legar, perquè no hi ha proves. Disciplinari o de desobediència al treball. Evidentment, si una persona desobedeix, s'ha de fer un expedient i s'ha de justificar, s'ha de presentar testimonis. Ofenses verbals o físiques a l'empresari, familiars i de treballadors. El tema de discutir-se, de faltar el respecte a familiars o a l'empresari pot ser una causa d'extinció. Transgressió de bona fe contractual. Què vol dir? Que tu te l'aprofites de la situació. Una transgressió de bona fe contractual és, per exemple, robar. Que tu agafis uns diners, encara el menys important és la quantitat, sinó el fet de fer-ho. Per tant, hi ha un abús de confiança. El fet d'enriquir-te, de la situació de privilegi a l'empresa, això és una mala fe contractual. Una disminució contínua i voluntària de rendiment. És una causa difícil de demostrar. És a dir, has de tenir una causa objectiva que tu realment puguis veure que aquesta persona té ànim de ser menys eficient o treballar amb menys ímpetu o amb menys rendiment. Embriaguesa habitual i toxicomania si repercuteix negativament amb el treball. Això, doncs has de tenir proves que aquesta persona té aquest mal hàbit, consumeix algun tipus de droga o beu, i això li perjudica a la seva relació laboral. Llavors, quina és la forma de poder justificar aquesta extinció? Llavors s'ha de fer a través d'una carta, de la que seria la carta d'acomiadament. Llavors, això és molt important. Al moment en què t'acomiadi, al moment en què hi ha la decisió d'acomiadar-te, disposes de 20 dies per reclamar aquesta situació. Transcorregut aquests 20 dies, prescriu aquesta situació. Per tant, és molt important deixar constància quan es produeix l'acomiadament. Si t'ho notifiquen en temps i forma i t'ho notifiquen de forma escrita, ja queda constància, però pot ser que pogués ser un acomiadament de caràcter verbal. Bé, independentment de que el motiu d'acomiadament hagi estat formalitzat de forma escrita o de forma verbal, en via judicial es poden produir 3 situacions respecte a l'extinció del contracte. En primer lloc, es podrà considerar l'extinció del contracte com un acomiadament procedent en el qual queda acreditada l'incompliment que al·lega l'empresari. Els efectes de la procedència de l'acomiadament són l'extinció del contracte. A més, no hi haurà indemnització ni salaris de tramitació. És a dir, l'empresari al·lega una causa disciplinària i queda demostrada en les proves que presenta davant el jutge. Per una altra banda, es podien trobar amb el cas contrari, és a dir, la improcedència, en la qual no queda acreditada l'incompliment al·legat o quan la carta d'acomiadament no s'ajusta a llei. Els efectes és la readmissió dels treballadors només en un cas de que siguin representants de treballadors o siguin acomiadaments discriminatoris, i la seva indemnització com a màxim serà 33 dies amb un màxim de 24 mensualitats i els salaris de tramitació. És a dir, des del moment en què es produeix l'acomiadament improcedent fins que es declara la sentència, aquells dies es consideren com a sous. És a dir, si l'empresari acomiada, el treballador denuncia i ha passat un mes des de l'acomiadament fins que es produeix el procés de conciliació preceptiu i posteriorment el procés judicial i la sentència corresponent amb el dia del judici, tots aquests dies corren a càrrec de l'empresari. I per altra banda, ens trobem en la situació d'acomiadament nul, és a dir, aquell
que per causes discriminatòries que afecta la Constitució és acomiadat un treballador. En quins casos serien? Per qüestió de sexe, per qüestió de religió, per qüestió de gènere, etc. Quins efectes compleixen? La readmissió del treballador, immediata del treballador, i l'abonament de salaris de tramitació. És a dir, aquesta persona s'incorpora, si ha estat un mes amb el procés, un mes i mig, el procés judicial, aquesta persona al cap d'un mes i mig s'incorpora a treballar amb tota normalitat i li han de pagar tots els sous pendents d'abonament. Bé, altres causes d'acomiadament són les causes de caràcter objectiu, que hem estat comentant anteriorment. Serien per causes de força major, de caràcter econòmic o de caràcter econòmic o de caràcter de reestructuració de la plantilla. Per una altra banda, la dimissió del treballador. A veure, aquí hem d'aturar-nos un moment, en el sentit que quan un treballador dimiteix, ho pot fer-ho perquè una relació laboral no és vitalícia. És una persona, per exemple, pot trobar la possibilitat d'incorporar-se a una altra empresa, perquè és una opció més vàlida. Durant el preavís de 15 dies no ha d'haver-hi cap mena de problema. I si no és així, si no preavisa, s'hi li pot aplicar una petita sanció econòmica, perquè per cada dia que deixa de preavisar, a l'empresari que li efectua la liquidació li hauria de treure un dia de sou. Però aquesta possibilitat de dimissió. I per l'altre cantó, si dimiteix aquesta persona i no té cap relació laboral, es considera que és una baixa voluntària sense dret a l'atur. Per altra banda, es podrien tornar extincions relacionades per la voluntat del treballador fonamentada en incompliment contractual de l'empresari. En quins casos? Per exemple, per incompliment greu, modificació substancial o manca de pagament. Quan es considera que l'empresari ha incomplert i el treballador el pot denunciar? Quan passen 3 mesos. Quan passen 3 mesos de no cobrar, vol dir que hi ha un incompliment greu i manifest, i per tant aquesta persona li pot presentar una demanda per incompliment i demanar els 33 dies d'indemnització que estableix la llei. Per mutu acord entre les parts, per unes causes consignades vàlidament amb el contracte, s'ha de mirar quines són aquestes causes, per mort, incapacitat, invalidesa i jubilació del treballador i de l'empresari, per la qual es pot generar l'extinció del contracte.